Molt bon dia. D'aquí a uns minuts a l'Auditori 11 començarà una edició de la Jornada Científica Anual de l'Associació Retina Catalunya. Avui, amb el lliurament de les ajudes a Retina Catalunya Bidonzegara a joves investigadors i investigadores en distròfies hereditàries de retina. Ens fa molta il·lusió que la gent que ara mateix està a fora, al vestíbul, entri en aquesta sala i gaudeixi amb nosaltres. Acompanyament. Coratge. Comunitat. Inclusió. Recerca. Compromís. Força. Complicitat. Visibilització. Respecte. Lluita. Humanitat. Participació. Coneixement. Solidaritat. Resiliència. Justícia social. Esperança. Som persones. Som Retina Catalunya.